Molt bona tarda a tothom i gràcies per seguir la connexió d'avui. Per les circumstàncies, doncs, també fem avui una xerrada en streaming, en aquest cas l'última del cicle que teníem preparat pel cicle d'aquest any, que de fet es tracta d'acabar el de l'any passat per poder començar-ne un de nou de cares a 2021. En nom, per tant, de l'Associació de Veïns d'en Bas, del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, amb la col·laboració de l'Ajuntament, donem pas a la xerrada d'avui, en la qual hem volgut abordar el que segurament des del punt de vista de les guerres i de la història és el conflicte més candent, el que encara conserva molta memòria entre nosaltres i el que ha, d'alguna manera, condicionat algunes de les vivències dels moments dels nostres temps. Sens dubte, el problema o l'últim conflicte bèl·lic que moltes de les generacions que ens precedeixen han viscut, la guerra civil espanyola o, altrament dit, la guerra d'Espanya, segons la tendència historiogràfica de la qual es parli, com veurem avui també amb el nostre conferenciant. I deixeu-me que breument també us el presenti. Avui tenim entre nosaltres el professor Jesús Gutiérrez, historiador, i dic professor, i deixeu-me que ho digui d'aquesta manera, ja que ha estat professor d'institut durant molt de temps, molts anys, i hem estat molts i moltes generacions els que l'hem tingut de mestre, podríem dir-ho d'aquesta manera. Ja que tots els que hem passat per la seva aula recordarem algunes de les coses que sempre ens ha inculcat i que de fet ens han influït i molt en el devenir de les nostres vides, idees com geopolítica, política internacional, Commonwealth, diguem-ne, món actual. Aquestes nocions són les que en Jesús ens va presentar a classe a molts de nosaltres i que avui, sens dubte, amb la seva saviesa, ens il·lustrarà sobre aquest últim gran conflicte del segle XX que, de fet, per molta gent del continent europeu, de Nord-Amèrica, va ser quelcom més que purament una guerra civil dins un estat. Bé, molt bona tarda a tots i a totes des de Can Trona, en els darrers dies d'aquest segon confinament, en aquesta sessió que s'havia d'haver fet fa uns 7 mesos a Can Tista. Agraeixo a l'Associació de Veïns d'en Bas i al Patronat d'Estudis Històrics l'oportunitat que em van donar i vull donar les gràcies expressament a la Maria Fageda i en Lluís Amat de l'Ajuntament, en Xavi Puigvert de l'Arxiu Comarcal i especialment en Joan Duran dels Hostalets i en Joan Rubió d'en Bas pel seu ajut, la seva memòria, les seves orientacions i consells a l'hora de preparar aquesta xerrada. Comencem perquè ja veureu que hi ha molt de contingut. La guerra espanyola és un dels temes històrics que ha despertat més interès. Hi ha milers i milers de llibres, monografies, revistes, articles que podrien omplir diverses biblioteques especialitzades. Amb tot, sobre la vall no hi ha cap estudi concret. En tot cas, hi ha referències genèriques de caràcter comarcal, més aviat d'en Jordi Pugiula, que és qui més ha estudiat aquest aspecte, o alguns treballs d'en Juli Clavijo, de l'Aida Lorenzo o Marciano Càrdava, que després citarem, que tenen un caràcter més general, català i gironí, un treball de recerca de l'Arnau Brossa sobre el patrimoni religiós i un breu estudi biogràfic de l'alcalde Joan Beguer fet per en Mont Marquès. Per tant, ja veieu, és poca cosa i molt poc concreta. M'agrada sempre començar explicant quin ordre seguirem. L'he plantejat o penso plantejar-ho d'aquesta manera que teniu en pantalla. Hi ha 2 primers punts que serien d'introducció sobre l'esclat de la guerra en el conjunt de l'estat espanyol, la guerra a Catalunya, per entrar en el punt important que seria la guerra a la Vall d'en Bas, amb tots aquests 9 punts de detall, l'organització i gestió municipal, la vida a rereguarda, l'arribada de refugiats, el camp d'aviació, el camp de presoners de la Clapera, víctimes religioses i civils, la destrucció del patrimoni civil i religiós, l'ocupació i la fi de la guerra i la repressió franquista immediata per acabar pròpiament després amb el quart punt,
que seria el de l'exili, si és que espero que ens doni temps a treballar-lo. I sense més, comencem pròpiament amb el contingut, amb l'esclat de la guerra. La situació política que es vivia a l'estat espanyol era d'una alta tensió. Aquesta tensió ve des de l'inici de la Segona República, l'any 1931. Hi ha una lluita política i social entre sectors conservadors, de dretes i reformadors, que pretenien modernitzar, reformar, ells parlaven de reformar Espanya per intentar homologar-la als països del seu entorn europeu, França, Gran Bretanya, bàsicament, de caràcter liberal, però tots aquests intents toparan sistemàticament amb els interessos dels sectors més benestants i dominants que estaven enquistats a les estructures de l'Estat des de ja feia segles. La imatge que he triat, les dues imatges són de la revolta de l'octubre del 34, amb tot el govern de la Generalitat empresonat i la columna de presoners fets a les mines d'Astúries, conduïts per la Guàrdia Civil, tot i que havia actuat, en aquest cas, la Legión Espanyola, dirigida per Franco. Avui tenim la sort de poder commemorar que fa 45 anys que va morir, però fixeu-vos que és una revolta que acaba amb la repressió de 2.000 morts i desenes de milers de detinguts. Aquesta tensió es manifesta amb més cruesa encara a les eleccions del febrer del 36. Hi ha dos mapes, el de l'esquerra i el de la dreta. El de l'esquerra és el dels resultats electorals, en blau són les províncies en les que guanyen les candidatures de dreta, en rosat serien les candidatures d'esquerra les que guanyen, el Frente Popular o el Front d'Esquerres de Catalunya, i fixeu-vos que crec que hi ha una certa simetria, una certa similitud en la distribució geogràfica d'aquests resultats electorals si els comparem amb el mapa d'inici de la guerra. Sobretot pel que fa a la meitat nord de la península, les províncies allà on guanyen les dretes són allà on d'entrada triomfen els militars insurrectes. En aquelles províncies en les que havien guanyat les esquerres, aquests militars insurrectes ho tindran més complicat. Entrarem més en detall una mica més endavant. I com a causa de la guerra, diguéssim, podríem parlar de la mobilització que es viu des de la dreta, l'Església, propietaris, alguns sectors importants de militars, sobretot africanistes, per preparar el cop militar que comença amb els seus preparatius a l'abril del 36. Aquí teniu un dinar a les Canàries amb el general Franco, que és aquest personatge que està en el centre presidint la reunió. Es tracta d'ultimar els darrers preparatius per l'aixecament militar que començarà poc després. Per tant, no és veritat que la guerra es prepara o l'aixecament es prepara després de l'assassinat del polític monàrquic de dretes, en Calvo Sotelo, el 13 de juliol. No hi havia temps material per poder-ho fer tal com va sortir. Si parlem pròpiament també després del caràcter de la guerra, veiem dues imatges de contrast, dues cues davant de col·legis electorals. A l'esquerra veieu una imatge de sectors de classes mitges, baixes, moltes dones. Les dones penseu que poden votar des de l'any 33, per tant crec que és una imatge molt interessant aquesta, i en contrast amb la imatge de la dreta en la que hi ha sectors més aviat benestants d'un col·legi electoral en la que presumiblement, diríem, van a votar els sectors que votaran les candidatures de la dreta, fins i tot amb un capellà fent cua rigorosa com la resta. Es tracta d'una via estrictament espanyola. La podríem anomenar la via espanyola d'accés al poder amb un caràcter antidemocràtic, de no acceptació dels resultats electorals. Això, tal com ha dit abans en Miquel Àngel, gràcies, podríem situar-lo en un moment molt actual, això de no acceptar els resultats electorals. Però bé, en aquell moment era així.
els sectors de dreta prenen la consciència clara de que no guanyaran fàcilment per la via democràtica electoral l'accés al poder, i de fet això dic que és una via estrictament espanyola perquè en cap dels països europeus en el que els feixistes havien accedit al poder ho havien fet a través d'un cop militar o d'un cop d'estat. En tots ells s'havia produït unes eleccions que havien guanyat. En el cas d'Espanya, l'exèrcit espanyol és l'únic que, podríem dir, disposa del dubtós honor d'haver trencat el seu codi, que era defensar la població civil de possibles perills. Per què? Doncs perquè és el propi exèrcit el que es converteix en el principal perill. Joan Rubió, de la Vall, d'en Bas, ho aplica a la situació que es vivia pròpiament a Sant Esteve, dient una cosa molt clara. Deia que en aquell moment hi havia molta divisió social, amb dos blocs molt marcats, els rics que giraven al voltant dels partits de la dreta i els pobres, que eren obrers i militants de sindicats i partits d'esquerra, i per intentar evitar-ho fins i tot posava algun exemple. Alguns patrons, amos d'algunes fàbriques, van arribar a pagar un duro, 5 pessetes, a qui votava candidatures de dretes. Un caràcter que tampoc no es parla gaire, però que jo crec que és molt destacat de la guerra espanyola, és aquest caràcter experimental, de laboratori, especialment per l'exèrcit alemany i l'exèrcit italià, que es dedica sistemàticament a fer experiments amb la seva tecnologia militar, potser pensant en el que serà la immediata Segona Guerra Mundial, sobre la població civil. Fan les seves incursions aèries, bombardegen determinades posicions i posteriorment elaboren un reportatge fotogràfic, gràfic, per analitzar i elaborar un informe dels danys causats per les seves bombes. En aquell moment, bombes, pensem, de 30 i de 50 tones. Per tant, com veieu, les Borges Blanques, Castelldans o la imatge de dalt a l'esquerra en el port de Barcelona, els efectes eren absolutament devastadors. Concretant el context en el que es produeix la Guerra Civil Espanyola, la Guerra Espanyola, Europa comença a tenir un color dominant de color blau, de dictadura i de règims feixistes, no només a Alemanya i Itàlia, sinó a altres països, com veieu en el mapa, molt espantats també per el triomf i l'estabilització de la Revolució Soviètica, en aquest moment ja sota domini de Stalin, el règim stalinista, i els altres països, diguéssim, europeus, que encara es mantenien sota un règim liberal. En aquest cas es veu claríssim que es tracta d'un joc a 3 bandes en el que la República Espanyola, per tant, tindrà una dificultat molt gran per poder continuar navegant. Aquest és el context europeu i entraríem en les fases del conflicte, en les fases militars de la guerra espanyola. El mapa ens situa en l'inici, en el primer moment, els primers dies de la guerra. Com recordeu en el mapa anterior que havíem comentat abans, la meitat nord queda dominada ràpidament per l'exèrcit insurrecte, insurgent, excepte la franja del Cantàbric, que tindrà una importància estratègica i clau molt gran. El sud també té tendència a tenir una presència militar insurrecta molt important, sobretot a partir del desembarcament de les tropes del nord d'Àfrica, del Marroc i de les Canàries en la província de Cadis. I si parlem de les fases, a mi m'agrada resumir-ho a 3 grans moments. Aquesta seria l'inici de la primera, que va des del juliol del 36 fins a aquesta segona, que seria la tardor, finals de la tardor i principis de l'hivern del 37. Fixeu-vos el canvi que s'ha produït. El nord cantàbric encara és republicà, en aquest cas ja ha desaparegut, el Cantàbric tot ell anirà caient com fitxes de dominó fins al finals de l'estiu del 37, principis de la tardor del 37, amb la qual cosa això tindrà una importància molt gran per l'exèrcit i per l'evolució posterior de la guerra, perquè Franco podrà recuperar tots els soldats, la força militar que tenia destinada a combatre, a lluitar en el front cantàbric,
i l'orientarà cap al front d'Aragó, especialment al flanc sud, a la zona de Terol, que era la més atacada, la que disposava d'una pressió per part de l'exèrcit republicà més gran. Un altre canvi molt important, fixeu-vos, és que tota la meitat occidental d'Andalusia i Extremadura ha caigut ja a mans dels militars, que han aconseguit enllaçar la meitat nord de la península amb una part de la meitat sud de la península. Per tant, diríem que el territori republicà és estrictament el que queda de color rosat, la meitat oriental o menys de la meitat oriental de la península. Entraríem així en la segona fase, que comença al novembre a principis del 38 fins al novembre del 38. Aniria pròpiament des de la batalla de Terol fins pràcticament la derrota de l'exèrcit republicà a l'Ebre. La república anirà adquirint la consciència de la dificultat de mantenir una lluita molt desigual en recursos i possibilitats. En aquesta fase, com veieu, l'exèrcit de Franco aconseguirà obrir un passadís que li permet arribar a la Mediterrània, trencant la unitat del territori de la República i aïllant Catalunya de la resta del territori republicà, amb la qual cosa això ja dona una mica més d'idea del resultat final. En aquesta segona fase, en territori català es desenvolupen dues batalles molt importants, la batalla del Segre i la batalla de l'Ebre, situades en aquests punts que teniu en el mapa. I la tercera i última fase seria des de la derrota de l'Ebre, l'inici de la campanya de Catalunya, fins a la derrota final, o sigui, des del 23 de desembre del 38 fins a la derrota final l'1 d'abril del 39, que és quan s'acaba pròpiament la guerra. Per tant, Catalunya queda totalment oberta després de la derrota de l'Ebre, sense cap mena de protecció. L'inici de la campanya de Catalunya comença el 23 de desembre, les tropes franquistes arriben la primera quinzena de febrer a la Jonquera, a la frontera amb França, i d'aquí a la liquidació final de la guerra, pròpiament, queda tot just un mes i mig, comença la repressió franquista i, per tant, la lluita només podrà continuar en forma de resistència. La guerra a Catalunya té un to molt diferenciat de la resta del territori de la península, no només del territori franquista, sinó també del territori de la República, del territori republicà no català. Quan parlem de la guerra a Catalunya estem parlant realment d'una resposta sindical i social que és automàtica a Barcelona i a altres ciutats de Catalunya, on els efectius militars insurgents són reduïts per la mobilització popular i, per tant, comença pròpiament el que es podria considerar una autèntica revolució. Desapareixen les estructures de l'Estat a Catalunya, també del govern de la Generalitat, molts soldats tornen a casa, l'exèrcit es desfà a Catalunya, els ajuntaments queden desfets, queden superats, l'administració no sap com respondre a la situació, la lluita pels carrers en els primers 2 o 3 dies de la guerra és extraordinàriament dura a Barcelona. La sort és que els guàrdies d'assalt i la Guàrdia Civil es mantindran al costat de la República i això permet imatges com aquesta del carrer Gran de Gràcia, en el que veiem gent, treballadors amb la granota de treball o oficinistes acabats de sortir abandonant la feina, barrejats amb els guàrdies d'assalt, mobilitzats i manifestant-se pel carrer iniciant el que és la revolució. Aquesta revolució es concreta amb la creació dels comitès de milícies antifeixistes. Aquí teniu la reunió, una de les primeres reunions del Comitè Central de Milícies Antifeixistes de Catalunya a la sala de juntes de la Capitania Militar de Barcelona. Seran els responsables de mantenir la gestió i l'autoritat, l'ordre públic en aquests mesos, dominats bàsicament per anarquistes, que són la força majoritària, la força dominant, amb altres forces d'esquerra que també actuaran com a protagonistes, però que permeten imatges tan simbòliques com la d'aquesta miliciana armada, possiblement des de l'Hotel Colom sobre la plaça de Catalunya, amb Barcelona al seu darrere. És una cara d'orgull, és l'orgull de la revolució. Una revolució que és transformació i canvi radical,
Canvi en el paper de la dona, sobretot, imatges que no s'havien vist fins a aquell moment, de dones armades, militaritzades i de forma voluntària marxant cap al front d'Aragó per defensar els seus ideals, com és el cas d'aquestes 3 dones que veiem a la imatge. Hi ha millores sanitàries, el concepte d'igualtat social davant de la mort, l'aprovació de la llei d'avortament, l'escolarització universal, tota una sèrie de millores laborals que comporten un salari mínim i un preu màxim dels béns bàsics per garantir la supervivència de la població, l'aprovació dels matrimonis civils, la llei del divorci, etc., permeten parlar realment d'una revolució. Sobretot i especialment en l'àmbit del treball, es col·lectivitza el treball. Tinguem en compte que en els primers dies de la guerra desapareixen milers d'empresaris, les empreses queden pràcticament paralitzades d'entrada i a finals de juliol els mateixos sindicats decideixen recomanar als seus afiliats el retorn a l'activitat productiva. Per tant, s'han d'organitzar d'alguna manera i l'única manera que es poden organitzar és col·lectivitzant i autogestionant les empreses. També la terra. La terra també es col·lectivitza. En el cas d'Envàs, ja en parlarem una mica més en detall més endavant, hi ha 2 col·lectivitzacions de la terra i una altra de treball comunitari pel que fa al bosc. I si parlem d'alguns dels fets militars més importants de la Guerra Civil a Catalunya, estaríem parlant de 5 grans fets. El Front d'Aragó seria el més important, el primer, el més romàntic com a concepte. Es tracta d'una mobilització massiva, general. Tots els partits i sindicats d'esquerra creen, generen, mobilitzen els seus militants i voluntaris en columnes que es desplacen a l'Aragó per recuperar el territori de l'Aragó i Saragossa, especialment. Saragossa havia quedat a mans d'un general franquista, d'un general insurgent, el general Cabanelles, i desgraciadament quedaran aturats a l'alçada de Pina d'Ebro i de Belchite, i el que havia de ser una guerra, diguéssim, ràpida, es convertirà en una guerra de desgast, de trinxeres, que es mantindrà gairebé 1 any i mig, perquè anirà des del juliol del 36 fins a finals del 37, gairebé sense cap canvi de forma significativa. Un segon fet important és la batalla de Terol, al qual ja hem fet referència. Recordeu que a la batalla de Terol, Terol és una ciutat del sud del flanc d'Aragó. Els republicans la volen recuperar sí o sí, s'havia de recuperar per intentar avançar en el territori, recuperar territori per la república, però Franco no només comptava amb més soldats, recordeu que havia recuperat els que havien estat destinats al front cantàbric, sinó que disposava ja en aquest moment de l'ajut material tant de Hitler com de Mussolini, dels exèrcits aliats de Franco, i per tant, tot i que la república podrà recuperar molt breument per uns dies Terol, Terol caurà novament a mans de l'exèrcit franquista, que, fixeu-vos en el mapa més petit, obrirà aquesta escletxa, obrirà aquest passadís que s'anirà engrandint cap al sud, cap a València, aïllant Catalunya de la resta del territori de la república d'una forma molt greu. El tercer fet d'una manera important seria la batalla del Segre. No és tan coneguda com la de l'Ebre, potser no és tan cruenta, no hi ha tantes víctimes, tot i que és més llarga, perquè fixeu-vos que dura 9 mesos, des del maig fins al desembre del 38. Franco tenia molt clar que la manera de castigar Catalunya, de fer caure el front d'Aragó i, per tant, iniciar la campanya contra Catalunya, era en la zona entre Lleida i Balaguer. En aquesta zona, que hi haurà diferents moments d'avenç i retrocés dels 2 exèrcits, veieu les 2 línies, hi haurà algunes batalles, alguns moments d'encontre molt greus, com és la batalla del Merengue, per una cota, en el sector nord, en el sector nord de la batalla, o aquesta d'aquí del Marinyol, o aquest d'aquí de Vallfogona de Balaguer, en el que hi ha 3 punts d'encontre molt importants. Encara en queden alguns nius de metralladora presents com a testimoni de la duresa de la batalla.
Un quart fet important seria aquest de la batalla de l'Ebre, d'aquest n'hem sentit a parlar molt. Es tracta d'una mobilització massiva, d'un atac massiu entre la zona de Mequinensa, situada al nord, i Xerta, al sud, d'aquesta mena de corba de meandres del riu Ebre. La voluntat de l'exèrcit republicà situat a Catalunya, d'en Rojo concretament, era aconseguir fer avançar l'exèrcit per intentar recuperar i enllaçar novament amb el territori republicà. L'exèrcit republicà ni disposava de suficients mitjans ni de logística ni d'estructura per assentar la conquesta del territori que s'havia aconseguit. Quedarà aturat a l'alçada de Gandesa. S'inicia el dia 25 de juliol del 38 i acabarà el 18 de novembre del 38 amb un fracàs de l'exèrcit de la República, que haurà de tornar a la riba esquerra del riu, i a partir d'aquest moment pràcticament entraríem en la 5a etapa o la 5a fase d'aquesta guerra espanyola a Catalunya, que seria l'inici de l'ofensiva sobre Catalunya, que s'inicia, ja he dit, el dia 23 de desembre, 2 dies abans del Nadal, i que acaba un mes i mig més tard, quan les columnes militars franquistes arriben a la frontera, el dia 10 a la Jonquera, el dia 14 a Collpregón, a Coll d'Ares, doncs molt a prop de Molló. L'última imatge seria l'exili, amb imatges, algunes d'elles molt conegudes, no entraré ara a explicar-lo. En tot cas, sapigueu que a partir del dia 28 de gener fins al dia 10, concretament, o el dia 9 de febrer, traspassen la frontera aproximadament entre 450.000 i 500.000 persones, perquè és el moment en què els gendarmes francesos obren la frontera al pas d'aquests exiliats que fugien de la por i de la repressió del franquisme. Amb això crec que podem tancar aquesta introducció per entrar en la guerra a la Vall d'en Bas, que és una mica el que toca. Curiosament, un fenomen natural com és el Glòria va fer aflorar tota una sèrie de material de guerra abandonat a la riba del riu Fluvià. En Menguis em va explicar que quan les va trobar sota ben bé de la Catroca. Després explicarem la importància d'aquesta casa. Per tant, veieu que amb tot la guerra té una vigència com a tema d'actualitat per diferents motius. Parlem d'alguns d'aquests aspectes concrets sobre la guerra a la vall, sobre l'organització i la gestió municipal. Bé, la vall no existia com a tal, eren 4 municipis, en Bas, que és tal com s'anomenava l'actual Sant Esteve amb els Hostalets, Joanetes, la Pinya i Puigcalm, que és com es va batejar Sant Privat amb el Mallol. El dia 20 de juliol sabem que es convoca una vaga general a la comarca, no sabem exactament quina és la incidència, no la sabem, però sabem que, com arreu de Catalunya, els ajuntaments queden superats, es dissolen, es constitueixen diferents comitès de milícies antifeixistes que intenten gestionar i controlar el territori municipal. Tots aquests comitès s'organitzaven en diferents seccions, hi havia el comitè d'indústria, controlava i regulava els intercanvis comercials amb altres comitès o altres consejos com el d'Aragón, per exemple, regulava la jornada laboral a 40 hores, no hi havia extras, també els salaris, que pugen un 15% de forma automàtica, i la producció industrial, el comitè de defensa, manteniment de l'ordre públic i les carreteres, o els comitès de proveïments, espectacles, construcció i hisenda. Els comitès tindran un paper molt important fins a mitjans d'octubre del 36, en el que el govern de la Generalitat passa a ser un govern de coalició nacional i, per tant, la CNT s'integra al govern i deixen de tenir funció pròpiament els comitès. El comitè d'Olot, concretament, a la comarca, s'arroga per ell mateix funcions executives que seran molt discutides per altres 2 comitès que tenen una gran força en aquell moment, com és el de Sant Joan i el de Sant Jaume de Llierca, que en cap moment van voler discutir ni perdre cap mena de control ni competència. Tot i aquesta importància, el comitè d'Olot, cada poble
cada poble tenia el seu propi comitè i aplicava les seves normes i regulacions. Per exemple, confiscar les armes del sometent, d'armeries i antics militars, controlar les carreteres i els accessos de les poblacions, controlar la producció i l'avituallament de comerços i hospitals. Tot això es feia de forma, diguéssim, local. Per exemple, es cobraven impostos a industrials, comerciants i acabalats per cobrir despeses, s'emetien salconduits i moneda municipal, es detenien sospitosos i es custodiaven presons, depuraven funcionaris desafectes, es controlava tota l'activitat en general del municipi, tal com preveien. L'estructura dels comitès era piramidal a nivell de Catalunya. És un doble anar i tornar de directrius i de suggeriments o idees des dels comitès locals i comarcals cap al comitè executiu de Girona, en el cas nostre, i d'aquí cap al comitè central de milícies antifeixistes a Catalunya i alhora també les directives que des del comitè central es feia arribar als diferents comitès. I, tal com he dit abans, la Catroca és una casa que tindrà una importància molt gran perquè en base a la majoria dels municipis de la Vall es formen diferents comitès locals de milícies amb gent d'Esquerra Republicana, del Casal Republicà i del Sindicat Agrari. La seu del comitè d'Envàs era Can Cassola, a Envàs. Se servien menjars i tenien una ràdio, amb la qual cosa es podien seguir les notícies, i també es reunien esporàdicament al bar de l'Amistat i a la casa Raspau. Però la Catroca era una casa que s'havia confiscat, s'utilitzarà com a magatzem i com a centre logístic a la vall del Servei de Treball Comunitari, o el CUMU, tal com es coneixia popularment, i és aquí sota ben bé d'aquesta casa per on passa el riu, on es van trobar les granades de mà casualment. Els Hostalets, igualment, es forma un comitè separat del d'Envàs. Això tindrà una importància cabdal perquè quan s'acabi la guerra tots els membres del comitè seran represaliats dintre de la causa general posterior. A banda, cada municipi organitza la seva explotació forestal municipalitzada, es produïa fusta i carbó per aconseguir ingressos i en aquest cas sí que el responsable de la gestió forestal era el propi Consell Municipal, el que anomenem Ajuntament. No és el cas de les activitats col·lectivitzades de la terra, que eren responsabilitat del sindicat i dels diferents comitès. També les cases principals són encautades. Per exemple, la Dou i la Cau serviran de residència de serveis oficials tant del camp d'aviació com del camp de presoners. La Casa del Prat s'habilita com a escola del poble. En aquests casos, les cases seran saquejades i espoliades o destruït el seu patrimoni material interior. La dissolució dels comitès, aquests comitès que estem comentant, es produeix a mitjans d'octubre del 36, però no implica la desaparició de les milícies, que continuaran encara actives fins a mitjans del 37 i no es dissoldran fins als fets de maig de Barcelona i l'accés del PSUC al govern de la Generalitat, que liquida totalment aquests moviments. La Dou i el Prat, dues altres cases importants, també seran expropiades i seran saquejades, com el Carbonell i el Terrús, en els Hostalets. En aquest cas, la Dou i el Carbonell seran habilitades com a centre d'instrucció i d'entrenament de diferents companyies de les brigades internacionals. La Cau, aquella casa, la Cau que hem vist abans, serà la residència dels oficials del camp de la Clapera. Entraríem dintre d'aquest capítol en un cas molt important o dramàtic, que és el cas d'en Joan Beguer. Joan Beguer era mestre del poble d'Envàs, membre d'Esquerra Republicana, i serà nomenat alcalde des de l'octubre del 36 fins a l'abril, finals d'abril del 37. És l'únic mestre a tota la comarca que serà afusellat pels franquistes com a conseqüència de la causa general. Amb tot, encara hi ha qui el recorda com un home seriós, rigorós, recte, disciplinat, que va obtenir un gran prestigi i reconeixement, del qual no en sabem, desgraciadament, gaire cosa de la seva gestió com a alcalde, perquè han desaparegut els llibres d'actes municipals i altres documentacions, però sabem que li va tocar gestionar l'inici de l'arribada dels primers contingents de refugiats.
Altres fonts ja no era l'època d'en Beguer, però ens parlen que al gener del 38 hi havia 129 refugiats en Bas. Quan acaba la guerra, en Joan Beguer no marxa a l'exili perquè ell es considera un home gran, tenia 52 anys l'any 39, refugia a Girona davant de l'entrada dels franquistes a la vall, però serà detingut i serà jutjat sumàriament el dia 16 de març i afusellat el dia 28 de març. És un dels primers afusellats a la província de Girona com a conseqüència d'aquests judicis sumaris. A la seva causa se l'acusa de tenir idees esquerranoses, d'haver inculcat idees separatistes, marxistes, antireligioses, d'haver fomentat idees republicanes, d'haver creat un centre esquerranós. Ell havia estat soci i membre fundador del Centre Republicà. Com a alcalde també se l'acusa d'haver animat a l'assassinat de les dues persones que moren al poble, un capellà, el mossèn Francesc Font, de Cal Pipaire, i en Joan Codina, encarregat de la fàbrica de filat de Can Marguí, i de la crema de l'església. Res de tot això no es va demostrar i durant anys no es va saber qui havia fet les denúncies. Ara actualment, s'han fet públics els expedients i sí que els podem saber, per tant són de domini públic. Bé, la vida a rereguarda està dominada pel concepte de col·lectivitat, per les col·lectivitzacions del treball a la comarca. Segons Marciano Càrdeva, que és qui ha estudiat aquest fenomen a nivell gironí, des de l'inici de la guerra es formalitzen dues col·lectivitzacions agràries, una en Bas i una als Hostalets, amb gestió coordinada pel comitè local i autogestió per part dels treballadors membres. Aquestes col·lectivitzacions gestionen les terres confiscades anteriorment. Ens falta documentació municipal i, per tant, no sabem exactament molts dels detalls d'aquesta gestió, però sí que sabem, per testimonis orals, que gent d'Olot habitualment venia a la vall buscant menjar, canviant material, pescanvi, sabates, espardenyes, draps teixits per trumfes, patates, per poder menjar. Les terres col·lectivitzades, ja he comentat, són dues col·lectivitats agràries en Bas, més una que gestiona els boscos, una de caràcter municipal, de treball comunitari. També hi ha moltes altres d'aquest caràcter comunitari, com Miera, Santa Pau, Les Preses, molts altres municipis de la comarca. Quan acaba la guerra, curiosament, aquest fet tindrà una importància clau perquè els propietaris utilitzaran l'expropiació d'aquests boscos per presentar la denúncia i, per tant, ser un argument més de pes per condemnar els acusats. Els ajuntaments, imagineu-vos la importància d'aquesta activitat, arriben a pagar 500 jornals diaris. Es produeixen 1.000 càrregues de carbó i 200 tones de llenya setmanal. Hi ha moltíssimes situacions diferenciades pel que fa a la col·lectivització. A Ridaura i Santa Pau, per exemple, i Les Preses, es parcel·la fins i tot el camp de futbol per garantir la subsistència de la població. En Bas, per contra, sobrava terra i el Consell Municipal cedeix una finca tancada a la Junta de Futbol perquè faci les seves activitats. A l'octubre del 36, en Bas, es produeix un fet poc habitual, amb en Joan Beguer com a alcalde, i és que tant republicans com anarquistes com ugetistes van totalment coordinats. Tenim un fet molt important, molt curiós. Al gener del 37 s'acorda cedir els tractors que s'havien incautat dels terratinents a la col·lectivitat agrària. Era una col·lectivitat, una empresa que gestionava un senatista. O són cedides a la col·lectivitat també les patates de sembra que s'havien incautat o requisat a un particular. Els Hostalets, que disposava d'una col·lectivització autònoma, el sindicat agrícola havia repartit les terres per igualar les extensions entre els pagesos, però la col·lectivitat forestal sempre va tenir diferents problemes de gestió. Va arribar a tenir uns 30 treballadors, però, per exemple, al gener del 37 mateix, actua per lliure i demana permisos de tala d'arbres un cop ja s'ha fet, i això genera unes tensions amb el Consell Municipal
que es queixa, o hi ha problemes de contractació de personal perquè hi ha treballadors que consideren que són més necessitats i no han estat contractats. Moltes d'aquestes queixes eren de caràcter salarial, però el Consell sempre respon que no disposa de més recursos. I pel que fa al treball comunitari, el servei de treball comunitari, ja he comentat, disposa d'un gran magatzem a la casa incautada de la Catroca. Allà s'organitzava també la feina d'explotació del bosc, era la seu, tot i que la darrera paraula sempre la tenien al Consell Municipal. És tan important la Catroca que quan acaba la guerra i queda abandonada, allà mateix es troba multitud d'armament i de material que s'havia utilitzat per la mateixa col·lectivitat. Entrem en un altre capítol, que són els refugiats. En Juli Clavijo ha estat potser la persona que més ha estudiat aquest aspecte. En els primers mesos arriben nens i nenes de Gelsa, que és un poble de l'Aragó, i de Madrid. A partir del 37 arribaran nens i nenes i persones adultes de Màlaga, de Santander, de Madrid i del País Basc, i a partir del 38 majoritàriament ja són de pobles molt propers al Front d'Aragó o de les comarques tarragonines que fugien de la batalla de l'Ebre. Els primers grups de refugiats, nens i nenes, arriben a finals de l'agost del 36, fins a, diguéssim, al desembre del 36 hi ha Olot 102 refugiats, però a l'octubre del 38, per exemple, ja parlem de 1.529 refugiats a Olot. Jordi Pujiula és qui afirma que al gener del 38 hi ha 138 refugiats a Puigcalm, a Sant Privat, i 129 en Bas. La resta dels municipis són inferiors en xifres. A Joaneta s'habilita fins i tot la rectoria per acollir determinades famílies, o cases grans que disposaven de molt espai també acollien, tal com em va explicar en Joan Duran, a famílies senceres de refugiats que venien cap a la vall. Els ajuntaments són els que es fan càrrec, fixeu-vos, de la manutenció, de l'estada, de l'escolarització i de l'assistència sanitària dels refugiats. En algun moment fins i tot arriben ajuts d'altres ciutats europees, com és el cas de Dunkerque i Sant Meló, i de grups de quàquers americans que envien ajut per poder garantir la vida d'aquests refugiats. Potser l'onada més important es produeix a finals de gener del 39, després de la caiguda de Barcelona i de Girona, que arriba una onada, és ben bé una onada gegantina de refugiats, totalment descontrolada, que arriben amb carros, maletes, arriben vells, criatures, dones, malalts, arriben camí de l'exili, a través de dos fluxos, un prové de Girona i l'altre d'Osona, a través de les marrades del Grau, a través del camí ral. Creien que potser era més ràpid que per la carretera de Salut, que és més fàcilment atacable per l'aviació italiana, que era present habitualment en aquesta zona. Les marrades del Grau són escenari de combats entre soldats de la rereguarda republicana i l'avantguarda franquista. De fet, s'han trobat casquets de bala i d'obús en el pont de les Marrades i en la tercera plataforma. Sabem també que el 5 de febrer i el 6 es bombardeja des de Llancers i Cabrera i altres alts la zona de la vall per preparar-la per l'arribada de la infanteria franquista, i també l'aviació italiana ataca la perifèria d'Olot el dia 5, causant 3 morts. El camp d'aviació potser és un dels fets també més coneguts. La Garrotxa no és una comarca de guerra, és una comarca de rereguarda. Tot i això, a finals del 37 són destinats 1.200 carrabiners perquè es considera que és un territori estratègic, i a la primavera del 37 es decideix la construcció d'un camp d'aviació situat en el Pla de les Preses, entre la carretera i el riu, i s'instal·len diferents companyies de les brigades internacionals a l'abril del 38 al mas del Pas de la Torre, on es crea un campament d'entrenament preparant la batalla de l'Ebre, molt a prop del camp d'aviació. La casa de Bentallat servirà de torre de control del camp. El mas del Pas de la Torre serà la base d'entrenament d'una brigada internacional. Aquí, a més, es construeix la central telefònica per rebre instruccions i ordres. El camp, però, tindrà molts problemes tècnics. És un territori molt permeable, per tant, el nivell freàtic és molt alt, és molt elevat. A més, rep moltes aigües de moltes rieres i torrents
per banda i banda. Es dissenya paral·lel a la carretera d'Olot, té una llargada d'1 quilòmetre aproximadament i una amplada d'uns 350 a 400 metres i, segons sembla, el treball de construcció, manteniment i reparació en determinats moments recau en els presoners del Mas de la Clapera, que després comentarem, estava situat al costat dels Hostalets d'en Bas. Només van arribar a aterrar 2 avions, perquè el segon va quedar enfangat, va quedar clavat i per tant va ser considerat que era molt poc útil com a camp d'aviació. Ens han quedat, en tot cas, alguns refugis antiaeris. El de dalt el reconeixereu perquè és el de la carretera que va cap al Mallol, el de sota és el de la carretera de Santa Coloma. Un dels 4 que hi havia va desaparèixer quan es va produir la concentració parcel·lària dels anys 60. Són refugis que s'anomenen de trinxera, d'uns 2-4 metres de profunditat. Un té forma d'L, l'altre té forma d'S, amb 2 entrades, diguéssim, banda i banda. Es baixa cap a baix, uns 3 metres màxims, i tenen uns 6 metres de llargada màxima subterrània. Tal com he dit abans, algunes de les cases principals de la vall serviran per allotjar els militars, aviadors, tècnics i mecànics que hi havien vinculats al camp d'aviació o, en el cas de la Clapera, al camp de presoners de la Clapera. Molt poc habitual era la relació que podia establir-se entre la població civil i tot aquest personal destacat. En algun moment concret, en la Mata, fins i tot es parla que hi havia hagut 100 persones vinculades al camp. El Mas de la Clapera acollirà el camp de presoners. Es tracta d'una casa del segle XIX, neoclàssica, amb grans porxos a la planta baixa i al primer pis. Era la segona residència d'una família olotina, els Burg, metges. Està en una zona molt visible, diguéssim plana, sense arbres propers que facin nosa, envoltada per una tanca d'uns 2,5 metres d'alçada, molt ben comunicada, uns 300 metres de distància dels Hostalets, molt a prop de la carretera de Vic i Olot, i el comitè de milícies local dels Hostalets la confisca per convertir-la en escola. Però l'any 1938 el Servei d'Intel·ligència Militar el convertirà en un camp de concentració de presoners desertors de l'exèrcit de la República. Eren desertors que, diguéssim, es refugiaven moltes vegades a les muntanyes properes, a Mieres, en Privat, en Bas, per exemple. Una vegada capturats se'ls tancava en el front i després d'uns mesos de tancament se'ls enviava, en el camp de concentració, i després d'uns mesos se'ls enviava novament cap al front. Hi havia una rotació entre diferents camps. Els policies o els responsables de la gestió d'aquest camp concretament, sembla ser que eren policies vinculats al PSUC, el Partit Comunista aquí a Catalunya. Es té constància que van haver-hi maltractaments i la mort de 2 presoners com a mínim. Es pot afirmar que hi van haver moments amb 500 reclusos tancats en aquest camp i en algun moment fins i tot van haver de distribuir alguns d'aquests reclosos acompanyats amb guàrdies que els acompanyaven a pernoctar en algunes cases de particulars properes al camp. Feien treballs forçats, tala de bosc, feines de manteniment del camp, d'aviació, com he dit. Deixa de funcionar el mateix dia que les tropes rebels estan baixant pel Grau, o sigui, el dia 6 de febrer, dia que són alliberats els interns. Una part s'incorpora a les forces militars per ocupar el territori i d'altres tornaran a casa. Ens ha quedat, a banda de la Clapera, alguns grafitis. Tenim a la comarca 2 cases amb uns grafitis molt interessants. El de l'esquerra correspon al segon pis i al colomar de la Clapera. El de la dreta, el Smash Fàstim, correspon a la Mas de la Riba de la Vall de Bianya, però veieu que es tracten de fenòmens de dibuix a la paret o gravats a la paret fets pels mateixos presoners tancats al camp de concentració.
Un altre aspecte interessant, important, serien les víctimes religioses i civils produïdes durant aquest període del 36 al 39. En el cas dels pobles més petits, l'objectiu de la violència revolucionària es concentra en els servidors del sistema anterior, o sigui, exalcaldes, capellans, jutges, secretaris d'Ajuntament, no tant de propietaris, perquè molts d'aquests propietaris havien marxat uns dies abans, tenien ràdio, havien sentit notícies i per tant preveien el que podia passar i havien marxat iniciant el que és el primer exili, l'exili del 36. Per tant, contra els propietaris hi ha molt poca violència. En molts casos tenen un caràcter de revenja personal i es concentra o se centra en persones d'ideologia no només dretana, sinó específicament carlina i tradicionalista. Per això he triat aquests dos monuments, perquè potser sembla que quedaven encara record de les víctimes de la Tercera Guerra Carlina, o sigui, els 200 morts afusellats a Llers i a Sant Joan de les Abadeses l'any 1874. De fet, jo també sóc dels que considero que la Guerra Civil Espanyola es podria considerar la quarta guerra carlina a Catalunya, la guerra carlina del segle XX. Recordeu la importància dels requeters carlins i navarresos en una part important de la guerra. D'aquesta violència podem considerar que l'actuació dels comitès era totalment improvisada. Sovint intervenien algunes persones del comitè local, però la majoria d'ocasions eren protagonitzades per membres de comitès veïns, com és el cas de Cal Pipaire, per exemple. Jordi Pujiula calcula que un 20% del clergat mor víctima d'aquesta repressió revolucionària en els primers mesos. Hi ha un cas molt curiós perquè amb el mateix nom, si és la mateixa persona, apareix en 3 llocs diferents alhora, que és més complicat fins i tot que la Santíssima Trinitat i l'Esperit Sant. Es tracta de Miquel Espunya, per uns rector de Sant Esteve d'en Bas, per altres rector que havia aconseguit fugir a Itàlia a l'estiu del 36, però per altres el tornarem a trobar assassinat com a membre, com a originari de Sant Privat i capellà de Torroella de Montgrí, un tal Miquel Espunya, un personatge per tant important. Moren mossèn Artal, segons Joan Rubió, mossèn Artal de la Brugada, Francesc Font de Cal Pipaire, a Can Trona. Moriran 25 religiosos en els primers mesos de la guerra i si desglosem una mica el què, diríem que moren 6 persones a Sant Privat, o originaris de Sant Privat, en Josep Moles, de 50 anys, capellà a Tossa de Mar, però originari de Sant Privat, Miquel Espunya, també originari i capellà a Torroella de Montgrí, de 70 anys, Joan Sala, de 43, tots 3 morts el 9 de setembre a Begudà, Pere Soy, rector de Sant Feliu de Buixalleu, assassinat a Begudà el 12 de setembre, i la causa general cita 2 noms, dels quals no he pogut trobar més informació, en Joaquim Masoliver i Joan Guix, com a preveres assassinats també. A la Pinya 3 persones més, Francesc Gai, rector de 40 anys, Joan Plana, de 70, propietari i exalcalde, jutge del poble, i Miquel Morató, 48 anys, també exalcalde, tradicionalista, per tant, carlí. A Joanetes, curiosament, no hi va haver violència contra persones. En Bas van morir 2 persones, en Joan Codina, de 56 anys, encarregat del filats Marguí, i en Francesc Font, que s'havia refugiat a casa dels pares, a Cal Pipaire, tot i que era capellà en un altre municipi, serà assassinat a Coll de Condreu el dia 13 d'agost. També morirà Joan Plana, tot i que era originari de la Pinya, i ja l'hem situat com a víctima de la Pinya, tot i que va ser assassinat al costat mateix del pont de Ginestar, al Tarrús. Caldria, en tot cas, revisar la xifra que el mateix Jordi Pujiula donava de 103 morts a la vall, en una població que oscil·la entre els 4.738 del 1930 als 4.045 habitants l'any 1940. Per tant, veieu que al llarg d'aquests anys havia perdut població. Jo he aconseguit situar 11 víctimes a l'inici, víctimes dels comitès republicans, revolucionaris, 71 al front,
4 víctimes de la repressió republicana de retirada, 3 concretament en els boscos de Sant Privat, 27 més per la repressió franquista posterior i 4 més per motius diversos. Per tant, a mi em sumen 117 víctimes mortals, que serien un 2,9 de la població total. Un cas molt curiós és el de la Batllia. En Joan Duran m'explicava que el propietari de la Batllia era un polític de dretes que va fugir, es va refugiar a Barcelona, però membres del comitè local dels Hostalets el van anar a buscar a Barcelona, el va aconseguir detenir, el va portar a la Batllia i el va assassinar. És dubtós, tot i que la memòria no la vull posar en qüestió, perquè a la causa general, que és una font de primer ordre, doncs no el cita i això em fa dubtar. Conegut per tothom, suposo que és el Monumento a los Caídos, recull en una cripta les restes de les víctimes de la violència republicana contra franquistes, entre els quals hi ha els 11 afusellats el 30 d'octubre del 36 en el Triai, en els llocs del Triai a Olot. Parlem de la violència o la destrucció contra el patrimoni civil, artístic i religiós. Se centra concretament en accions iconoclastes de destrucció del patrimoni religiós, les porten a terme comitès d'Olot i el de Sant Joan, es cremen retaules, mobiliari, imatges, també els arxius parroquials, que seran un interès molt important. Segons l'Arnau Brossa, que és autor d'un treball de recerca sobre destrucció de patrimoni religiós, a la comarca, a la Vall d'en Bas, es produeixen un gran nombre d'atacs violents, després el concretarem, a la majoria dels edificis que són destruïts, cremats o mutilats. En el cas de les Preses i de Sant Esteve, les esglésies parroquials són convertides en magatzem de gra i farratge o espai d'acolliment de refugiats. Això, encara que no es vegi gaire en detall, seria el mapa de la comarca. Veieu en negre les esglésies destruïdes, esglésies i ermites, en vermell les esglésies i ermites cremades i en blau les saquejades i mutilades. En un total de 22. 5 esglésies o ermites seran destruïdes, 6 més són cremades o mutilades i 11 més seran saquejades de mobiliari i d'imatges. A la majoria es despengen les campanes, tot i que un cop despenjades no se sap ben bé què fer-ne amb elles i per tant quedaran als peus o abandonades. És el cas, per exemple, de Santa Maria de Puigpardines, que serà saquejada, com ho és també la capella de Sant Antoni, o n'hem parlat abans de masos i cases. De fet, a la causa general s'estableix una valorització, un valor de tots els danys causats al patrimoni eclesiàstic i particular i se situa en els 2.400.000 pessetes de l'època. És una autèntica fortuna. Acabarem amb l'ocupació i fi de la guerra. Ja sabem la cronologia de l'ocupació de les terres gironines. La vall no patirà cap bombardeig aeri, en tot cas Besalú i Olot sí que ho faran. Besalú, per exemple, el 30 de gener i el 3 de febrer, amb 15 i 20 víctimes mortals, Olot el 5 de febrer amb 3 víctimes. Sí que patirà la vall bombardejos d'artilleria des dels Llancers i Cabrera, posicions republicanes contra les posicions republicanes de la vall i d'Olot. El dia 6 i 7 de febrer, els primers soldats, un miler aproximadament, arriben a la vall, s'instal·len en un campament militar prop del Molí Vell, als Hostalets, i des d'allà, seguint el riu Fluvià, ocuparan Sant Esteve, les Preses, Olot i Sant Joan les Fonts. Eren les tropes de la 82a divisió del cos del Maestrat, dirigits per el general Rafael García Baliño, amb molts soldats marroquins, i altres membres de la Legió, sota les ordres del tinent coronel Ricardo Alonso Vega. Els últims soldats republicans en abandonar eren forces de l'Íster, que seran els responsables de dinamitar ponts i algunes infraestructures que dificultaven l'avenç franquista. Besalú, per exemple, el pont de Castellfollit, els ponts de la carretera d'Anglès a Olot, els del ferrocarril, el Pasteral i Amer. A Olot seran volats pràcticament tots els ponts, excepte el de Sant Roc i el de Can Roset. El dia 6
de febrer, per exemple, es vola l'església i el castell de les Planes d'Hostoles, que són magatzems de material bèl·lic, de munició. El dia 6 de febrer i matinada del 7 es volen els ponts de Colom, de ferro, el de les Mores i el de la carretera de Sant Joan de les Abadeses i també el d'entrada de Sant Joan les Fonts. També són dinamitats uns vagons que hi havia a l'estació del tren. Passarem més ràpid perquè, si no, no em donarà temps de parlar d'un aspecte que espero que en 2 minuts, si me'ls doneu, voldria comentar. Seria la repressió franquista immediata. Aquí teniu un ofici de l'alcalde del desembre del 40, Juan Masoliver, en el que es posa les ordres de l'autoritat superior per investigar, averiguar los hechos delictivos de importancia cometidos en esta provincia durante la dominación roja. L'expedient de Joan Beguer, alcalde afusellat el 28 de març, el teniu aquí a l'esquerra, vecino de Sant Esteve d'en Bas, por rebel·lió militar, fixeu-vos, és girar el mitjó de la justícia, potser és el més significat de tots els que es van afusellar. Parlem de 8 afusellats i 5 empresonats a Sant Privat, de 3 afusellats més a la Pinya, d'un afusellat a Joanetes i 2 empresonats, tot i que en el poble no s'havia produït cap acte de violència, de 15 afusellats, 7 empresonats i 6 emperador desconegut en Bas. En el certificat de defunció, que el teniu aquí, de Joan Beguer, s'estableix que és el 28 de marzo del 39 a conseqüència d'un colapso cardíaco. Després hi ha altres referències més eufemístiques a altres fets, com per exemple el redactat de les sentències o l'enterado del jefe de l'Estado d'una sentència impuesta, o el certificat de defunció, fixeu-vos, del 23 de juliol del 40, a conseqüència del colapso cardíaco, ignorándose las demás circunstàncies. És una forma absolutament absurda de referir-se al que havia passat realment. I l'últim aspecte seria el de l'exili. El faré molt ràpid, sense entrar gaire detall. Els 4 passos principals d'accés a l'exili, des de Barcelona, des de la Jonquera al Pertús, Portbou i Coll d'Ares, i altres de caràcter més secundari, com el Pas de la Farga a Andorra, el de Puigcerdà, el de Coll Pregón, el Rem, el Lli o el Coll de Banyuls. La Garrotxa és una comarca fronterera, per tant, és una comarca que tenia molt fàcil l'arribada a la línia de frontera. També és el camí de retirada de l'exèrcit de l'Est, que es dirigeix cap a la Jonquera via Besalú i Figueres. D'altres grups de l'exèrcit de l'Est, que s'havia quedat absolutament fragmentat, també utilitzarà la comarca, i hi haurà 3 direccions des de la comarca per accedir a aquest exili. M'agradaria molt que poguessin quedar al màxim de clares. Una via cap Sacosta, en direcció cap a Sant Pau, Camprodon i Molló, cap al Coll d'Ares, una altra direcció Besalú, cap a Figueres i la Jonquera, i finalment una altra, que serà potser l'últim que s'ha estudiat, que seria el que des de Beget i Rocabruna va cap a Coll de Malrem i la Manera, o des de Castellfollit també, via les Canals, cap a Sadernes, Sant Aniol de Guja, l'Hostal de la Muga i Sant Llorenç de Cerdans. Serà el que utilitzarà la família de l'últim alcalde republicà d'Olot, en Joan Serrat. Segons Joan Rubió, marxen 10 persones de la vall cap a l'exili, tot i que a mi em surten 22 recomptats a la causa. Per tant, fixeu-vos que no és ben bé el que és. Amb unes condicions duríssimes, en alguns llocs amb més de mig metre de neu. Des de la comarca seran distribuïts cap als diferents camps de refugiats francesos. L'exili ha estat motiu d'estudi i d'interès, entre d'altres pel patronat de març, amb unes condicions absolutament duríssimes. I per acabar, si em permeteu d'una forma poètica, diria que sobre aquesta platja d'Argelers encara camina la presència de milers de tancats, morts, en les pitjors condicions humanes possibles. Moltes gràcies i espero haver tancat.
Hi ha preguntes? Sí? Sí, llegirem un parell de preguntes que s'han fet des del públic. La primera és d'en Lluís Busquets i demana que has parlat del repartiment de tractors i ell diu que a la postguerra, si la memòria no l'enganya, aquests tractors ja no hi eren perquè no n'hi havien. On devien anar a parar? És molt complicat, és molt complicat. Primera, s'hauria de demostrar que no hi eren realment els tractors. Segona, és possible que encara que hi fossin quedessin destruïts per la pròpia guerra o perquè els diferents comitès en el moment d'haver-los d'abandonar els poguessin destruir. I tercera, davant de la dificultat en cas d'avaria, de trobar peces de recanvi, mecànics o simplement combustible per posar-los en marxa. Per tant, és veritat que els anys de la postguerra es faran en unes condicions més que dures, miserables. Potser un cas, i seria potser, no sé si el més important o el menys important, seria el dels tractors, perquè realment el principal problema era aconseguir el menjar per poder menjar la població civil normalment. Però sí, és cert, falten molts detalls, ja he dit, s'ha destruït molta documentació o no s'ha trobat, no sé si es trobarà en un moment, i caldria refer una mica tot plegat. Molt bé. Després tenim un comentari també d'en Josep Garcia que diu que li resulta incomprensible que a data d'avui a la Vall d'en Bas, allà a les cases del Mallol, hi hagi un carrer dedicat al cardenal Gomà. Sí. Què en penses? Com s'hauria d'actuar en aquests casos? En fi, els que em coneixen saben perfectament la meva opinió. No és l'únic cas, vull dir que el cardenal Gomà també té un carrer a Àvila, si no m'equivoco, i no l'han rectificat encara a hores d'ara. Encara a hores d'ara. I alguns altres municipis i pobles que encara tenen alguna coletilla del caudillo o d'algun militar de Llagüe, per exemple, encara vigent. Ja no només carrers. Per mi és indigne. Per mi és indigne i impropi d'una societat democràtica que encara, a hores d'ara, 45 anys després de la mort del dictador, encara hi hagi carrers, reminiscències de memòria que recordin un passat que és no trist, és patètic. És patètic. Com és encara, per exemple, i espero no ferir cap sentiment, el monument dedicat al general Estartús, a Sant Privat, davant de Can Mulleres, un mariscal de camp carlí, sota el qual va morir en la darrera carlinada bastantes persones a la comarca. I ell va ser el responsable, d'alguna manera, d'algunes malifetes d'alguns grups de carlins que anaven actuant per la comarca. Que aquest personatge tingui encara un monument dedicat a la seva memòria diu molt poc del lloc on està. I no vull ferir a ningú, tampoc dels seus habitants, si no són capaços de desmuntar-ho. No sé si algú més vol fer alguna altra pregunta, la pot escriure i si no ho donarem per acabat perquè ho has explicat tot molt bé i has donat molts detalls. I moltes gràcies per haver-nos aportat tants de coneixements. Moltes gràcies a vosaltres.